Ei, sabeu què us dic? Que ara va de neu. Sí, després d'excursions a pobles abandonats, gossos morts en ganivetades, rafting, escalades, submarinisme, fogueres i fantasmes càtars, ara era temps de neu. Algunes de vosaltres lectores m'ho havíeu demanat. Disculpeu si hi he tardat unes quantes nevades. I de què va Ara va de neu? D'un viatge d'escola als Pirineus per aprendre a esquiar. L'editora no em deixa que us conti el final. Tampoc no crec que vosaltres voldríeu això. Però sí que us diré que tot comença al voltant d'una taula de batuts i de muffins. També que el Teo, no sé si el trobarem per ací dins, llig un llibre, Manual de supervivència a l'alta muntanya, no és aquest, i desitja construir un iglú. Els mestres descobriran l'aromànic als alumnes i Tània vol descobrir el Yeti, l'abominable home de les neus. Qui no ha volgut fer-ho mai? Sí que us assegure que ací dins trobareu tempestes de neu, contarelles de por amb monjo inclòs, udols de llop i una gruta amb un habitant molt especial. Vull fer aquest viatge amb vosaltres, així que vinga, poseu-vos l'abric i agafeu els esquís. Ara va de neu. I espero els vostres comentaris al meu blog o al del Bullent.